¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Minuts i tres quarts de dues. Aquí, durant la publicitat, hem tingut temps de tastar una magnífica coca de cireres que ens han portat en Gerard i la Laura de Reus. Moltíssimes gràcies. I també de saber que hi ha entre nosaltres en David Naranjo i que demà és el seu aniversari. Per tant, moltes felicitats, David, per molts anys. Ànims, David! Que tinguis un molt bon dia i el primer regal és això, que et dediquem la secció Què passa a Foracoches, que infiltra en Jair Domínguez cada setmana en aquest fòrum de fòrums per veure què parlen aquella gent. Nois, avui més consell de supervivència, Ai, que bé! Després d'allò de l'avió, pensava que no podien anar més enllà. Doncs fan preguntes molt interessants a la gent de Foracoches. La d'aquesta setmana és... ¿Beberías Coca-Cola en mitad de un desierto? ¿Per qué no? Pues no, ho explica el senyor postejador. Diu, sí. Teniendo en cuenta que no hay agua y llevas horas allí, es lo único que llevas, bien fría y protegida, pero el azúcar rozando el paladar da mucha sed. Sí, que la no gent... se't passaria la set, encara en tindries no, més. No, sí. És curiós, eh? Sort que tenim un metge aquí que ho pot corroborar. Tu com és que beure Coca-Cola no acaba de treure la set? Perquè porta sucre. Molt bé. És això, clar. És de prendre begudes sense sucre. Sense sucre. Clar. És molt interessant. Per tant, si esteu al desert, aigua seria la conclusió primera, però n'hi ha moltes. Però si tens la Coca-Cola allà fresqueta, a veure, ni que sigui un momentet, tens... no? Clar. Home, què has de fer? Doncs ara... Ara veuràs què has de fer. Ara veureu què has de fer. És que no sé per què pregunto. Primer de tot, un senyor... No et posis violent, ara, eh? No, jo... que portes uns dies... Estic una mica tontet, però si és per la final de la Champions, que s'acosta. No sé això. Em costa una mica controlar-me. Escolteu, el primer senyor que comenta diu... Con un chorro de whisky, seguramente. Si no era prou dolent. Hi ha gent que la Coca-Cola sola no la tolera i a Foracoches sí que és cert que hi ha una mica d'animadversió contra la Coca-Cola, eh? Ah, li tenen mania, aquesta valora. Sí, perquè a Foracoches la gent està molt catxes. No sé si us ho havia dit, això. No, una vegada ens han vingut a veure gent de Foracoches i són tios que impressionen, Són tios forts. Són tios forts perquè els agrada anar al gimnàs i la Coca-Cola és una mica en contra del que seria anar al gimnàs, no? Ah, vull dir, les dietes, la Coca-Cola no va bé. Però si tu estàs fent dieta, no pots beure molta Coca-Cola. Sí, no estic rient raro, no. Senyors de quatre cases que em vindreu a posar-me una querella. Si tu vols Coca-Cola, no defineixes músculs. No, en no principi, està feta per això. En principi la Coca-Cola és un refresc, no? Un refresc. I aquesta gent que va al gimnàs es foten aquelles papilles amb nandrolona per posar-se forts, no? Perfecte, i la Coca-Cola potser no lliga amb aquest tipus de dieta. El batido de Wistrol i ja cap avall, no? Ja està, i una mica de Clem Buterol abans d'anar a dormir. I això... No són reals els músculs que tenen aquells? Alguns sí, alguns no. No, o reals, toca'ls, no sé si són reals. Està. O la gent diu, no, però és que el músculo no és de veritat. Coño, toca-lo. Toca-lo, ja veràs que real és. Bueno, un altre senyor diu, tiro la Coca-Cola, meo dentro de la botella y me bebo el meao. Imagina't el que li agrada la Coca-Cola a aquest tio. Que és més saladet, no? I això no dona set, no? No, perquè això és gairebé tota aigua. Clar. I a més ja ve filtrat, no? Sí. Si tens els ronyons bé, vull dir que endavant. Un altre que diu... Tomaría coca sin cola. Deu ser la coca de cireres de Reus, no? Sí, perquè, dir això. Perquè per exemple, menjar cireres sí que treu la set. Home, i tant. Sí, si tu et menges 5 quilos de cireres, a part que et pots morir, és com si haguessis begut un litre d'aigua. Però és saníssim, Però te'n vas pot avall, si et menges 5 quilos de cireres. Sí, sí. Una mica laxant, tant de cireres. I això, les de Reus, no. Oi que no? Però, escolta, prendre laxant al mig del desert no és recomanable i no sóc metge, Però... No, sembla que no, Vinga, un altre senyor de Foracoches diu... Todo lo que tenga cola me lo como. És que de veritat. Són de por, aquesta gent. Són de por. Un altre que diu... Sí, me la bebería, pero solo si es sin cafeína, que si no, luego no duermo. Recordem que és un senyor al mig del desert. Allà tirat. Hem d'intentar dibuixar l'escena. Sí, sí. Un altre que ja trigava a arribar diu... Mira, macho, vete a la mierda. No estava per les tonteries. I aleshores, aquí hi ha un punt d'inflexió perquè s'enceta una nova línia. Ja deixen de parlar del tema perquè un senyor pregunta... ¿Cómo tienes una Coca-Cola fría si llevas horas en un desierto? Molt preocupat que ha de venir el tio que va fer la pregunta en primer lloc... Espera, que l'explicarà aquest, que deu estar justificat. Justificadíssim, diu... Llevas a rastras una máquina expendedora que tiene 9 botones de agua y uno de Coca-Cola, pero el agua se ha agotado y solo queda una lata de Coca-Cola que todavía se mantiene fresca. Ben clar, que no t'ho havies imaginat així. A mi m'ha encantat la resposta, però el senyor que ha preguntat abans... Sí. I torna, i li diu...
¿Y quién coño lleva rastas una máquina expendedora por un puto desierto? Encima que solo tenga una lata. Si n'hi hagués més, sí que ho veuries. Enfadadíssim. Un tio amb tota la màquina carregada... Però en l'endolla, en l'endolla. No, però mantén el fred, home. Mantén el fred, és com una navareta, allò. Sí, com una navareta de platja, que aguanta unes hores. Hores i tant, 7 o 8 hores estaria fresquet, allò. Però com et pots perdre... És igual, ara m'estic posant en el paper d'aquest senyor. Com et pots perdre el desert amb una màquina expenedora de begudes? Perdis tu encara, però la màquina, d'on l'has tret? Algú ha desestimat ràpidament això de la màquina expenedora i proposa una altra solució. Diu, és que és una mica un guió de Damien Lindelof. Sí que és veritat. Fins i tot de Christopher Nolan. També. Un altre senyor, bueno, aquest que desmunta la teoria del que porta arrossegant, diu, no, la lleva introducida en el recto con una capa de material aislante. Ara sí. Això sí que podria arribar a mantenir. Com estàs agressiu avui? Doncs espera't. Ell només està llegint el Foro Cotxes. Això està el Jair. Te'n poses nerviós. No llegeixis tant. És que m'ha posat nerviós ell. És que m'estic posant histèric, eh? No sé si esteu preparats. Ai. No sé si esteu preparats per sentir la resposta de més baix to de la història de Foro Cotxes. De la història d'aquesta secció, no de Foro Cotxes, que Foro Cotxes és antic com l'home, no? Però d'aquesta secció, pensàveu que en un lloc on et pregunten beberies Coca-Cola en mitjà d'un desierto podia haver una resposta tan terrible com la que sentireu a continuació? Primer l'hauríeu de sentir. Ai. Tapeu els nens perquè ha entrat un senyor i ha dit... Antes de deshidratarme me bebería hasta el flujo de tu hermana. Bueno, és clar, és la millor manera o la pitjor manera de rematar la conversa, evidentment. No, és que crec que ha hagut de baixar l'administrador de Foro Cotxes a posar un candadet a bajar o a candar-la, el tema. Doncs així ha acabat. Noi. Gràcies, Jair. Vagi bé. Què passa? Què passa, Foro Cotxes? Què passa? Què passa? Què passa? Què passa?